El dissabte 14 de desembre arriba l'oli nou de l'Empordà. Vine al Mercat del Lleó i tasta'l. També podràs ballar swing. Surt de casa, posa't les sabates i vine al Mercat del Lleó. Oli i swing. T'esperem el 14 de desembre de 10 a 2 del migdia. Vine, tasta l'oli nou i balla amb nosaltres. Doncs com veieu, el pròxim 14 de desembre es podrà veure i viure aquest acte, aquesta festivitat, per conèixer la nova collita de l'oli de l'Empordà, juntament amb swing. I avui volem parlar en detall amb el president de l'Adob Oli de l'Empordà, amb en Simón Casanovas. Molt bon dia, com està? Hola, bon dia. Gràcies. Molt bé, Gràcies per venir avui, que el té de tot. Bé, amb ganes ja de poder estar un any més aquí a la plaça del Mercat del Lleó, per poder presentar la collita nova de l'oli d'aquest any. Sí, ja estem esperant aquest dia, que és un dia important per nosaltres, és el dia que presentem el nostre oli a Girona, un oli que ja hem anat elaborant a partir de quasi bé mitjans de finals d'octubre, i tenim ja moltes ganes que la gent el conegui i el pugui tastar. Per aquelles persones que no han pogut assistir cap any a aquest acte que feu, en què consisteix exactament? Mira, diversos productors que estan inscrits a la denominació d'origen oferim els nostres olis, els posem per poder-los tastar, després també es poden comprar, i després sempre fem una activitat paral·lela per animar aquesta jornada al dematí, que aquest any serà, com bé has dit, una jornada de swing. I tant. D'on sorgeix aquesta combinació amb el ball, amb la música swing, amb la tasta d'olis? Bueno, surt de la idea d'una persona, que és l'Anís Iglesias, que és una gran aficionada al ball de swing, i aleshores es va proposar aquesta activitat i vam veure que pot lligar molt bé, pot donar animació amb un dia que per nosaltres és molt festiu. I tant. De fet, és que engrescarà la gent que passi per allà, sentirà música i qui li agradi ballar també és una oportunitat que convida, la veritat. Exacte, sí. Bé, també, si ens vols fer una mica de valoració de la collita d'enguany, venim d'un any que sembla que s'hagi recuperat part de les precipitacions, que veníem d'una època molt llarga de sequera i que encara l'estem arrossegant, llavors això també com ha influït? Bueno, és un any, evidentment, que l'Empordà hem tingut moltes més pluges, gràcies a Déu, que els 2 últims anys. Són unes pluges que han fet que l'olivera es desenvolupi bé, que tingui un bon creixement vegetatiu. Hi ha hagut olives, però sempre els pagesos ens queixem, les pluges no han caigut com havien de caure. Hem tingut un període de sequera molt llarg entre juliol, agost i setembre, que va fer que l'olivera no fes oli, no generés l'oli que es posa a les olives. Aleshores ens estem trobant en aquests moments, des del principi de la collita, que estem collint moltes olives que són molt grans perquè han crescut molt degut a les pluges, però que no tenen un contingut amb oli molt baix. Aleshores la collita serà més gran perquè hem tingut moltes més olives, però no tan gran com esperàvem, o sigui, no arribarem a fer una collita normal, ens quedarem un 80% d'una collita normal, però bueno, comparat amb l'any passat, estem molt contents. I la veritat que tenim les oliveres amb un creixement vegetatiu, amb un aspecte que ens fa prometre per l'any que ve una bona collita si les condicions climàtiques són normals. I tant. Una de les coses que ens inquieten és saber el que caracteritza l'oli de l'Empordà, que té aquesta denominació d'origen i és el que podem tastar el dia 14. Què ens pots explicar de l'oli? És un oli que està fet bàsicament amb argodell, que és una varietat que només existeix a l'oli del Baix Empordà i els voltants del Pla de l'Estany, on hi ha oliveres i el Gironès, però només és en aquesta zona. Aleshores, l'oli és un oli diferent al que es pugui trobar en altres zones. És un oli molt afruitat, aquest any sobretot ho és molt, perquè les olives s'han collit una mica més verdes del que normalment els recollim, però són olis molt afruitats, vol dir que tenen molta olor a l'oliva fresca, molt gustosos, que fan que en els plats on s'hi posi els acompanyi molt bé i que potenciï els aliments que anem a prendre amb aquests plats.
De fet, se valora molt, no?, que un oli tingui gust, és a dir, que es pugui saborejar, no?, que destaqui també, no? Sí. Com a cuina mediterrània també. Sí, sobretot pel seu consum en cru, s'està buscant aquest tipus d'oli. Podem plats més elaborats, a vegades poden emmascarar una mica el que és el plat perquè tenen aquest gust d'oliva que li agrada, evidentment sempre el posarà, no? Però són olis, diguem, que potencien el gust dels aliments on els posem, o sigui un sofregit, sigui una amanida, sigui un bistec a la planxa que el mullem amb una mica d'oli, un peix a la planxa, vull dir, són olis que potencien tots els gustos d'aquests aliments. I els podrem tastar el dia 14? I tant. Com funciona el procés de tast? Bueno, el procés de tast és un procés molt tradicional, és un procés de tast, ja diguem, tenim polles obertes i aleshores la gent, hi tenim pa, tenim una col·laboració amb el Gremi de Flaquers de Girona, que ens donen pa de tramuntana, diguem, que diguem que és el que acompanya l'oli quan el tastem, perquè l'oli normalment sempre, els professionals sí que el tasten sol, però, diguem, tots estem acostumats a menjar-nos-el acompanyat d'un aliment, i en aquest cas és el pa, que és el millor acompanyant que pot haver-hi per un oli. I tant, de fet, convidarà també per començar el dia amb un esmorzar, no? Perquè pa, oli, no? Ah, exacte. Sí. També feu un acte de solidaritat, no? És a dir, destineu oli al Banc dels Aliments de Girona. Sí. Explica'ns en concret a què consisteix. Sí, és un acte solidari que fem ja des de sempre, des del primer any que vam venir aquí a Girona a fer aquesta festa que fem, perquè nosaltres és una festa, i consisteix en la donació de tots els que participem en la fira de 100 litres d'oli en el Banc dels Aliments. Sempre sol coincidir, aquest any hi ha més decalatge, però normalment sempre sol coincidir amb el gran recapte, aleshores una mica més tard, però és una col·laboració que fem amb el gran recapte del Banc dels Aliments. De fet, també parlant de col·laboracions en què heu pogut comptar aquest any a nivell institucional, entitats, per dur a terme aquesta gran festa. Sí, primer de tot, agrair a l'Ajuntament de Girona el fet que ens deixi posar les parades en el Mercat del Lleó, que és un lloc emblemàtic per tots els que són compradors de producte fresc a Girona, i després també tenim una col·laboració amb l'Associació d'Hostaleria de Girona Radial, que també col·laborem amb coses, amb seus actes i amb aportació d'oli. Genial. Parlant una miqueta més d'oli, ens pots explicar una mica com consisteix el procediment de fer oli, que és el més difícil o inclús el que s'ha de tenir més paciència? Bueno, l'important per fer un bon oli és tenir unes bones olives. Per tant, la feina més important és al llarg de l'any que diguem, les condicions climàtiques ens acompanyin i que els pagesos, que sempre procuren fer i amb tot el seu interès, és que les olives arribin al seu procés final de maduració al novembre. Ara comencem a collir l'octubre, però per les circumstàncies d'aquests últims anys, però que al novembre arribin les olives ben sanes, ben maques, en el seu punt de maduresa justa. I això és una feina que fan els pagesos al llarg de tot l'any i per mi és la més difícil. Després, l'altre segon procés, que és l'elaboració, és, diguem, el que l'oliva arribi fresca al molí, al trull, diguem a l'Empordà, i aquí a Girona, diguem, que les olives arribin al trull ben fresques, o sigui, que l'oliva que es cull el dia es pugui moldre dins el mateix dia. I això també és una cosa que diguem, els trulls, els molins que són inscrits, també procurem fer, que aquesta oliva, diguem, es culli el dia, es porti al trull, es fa el mateix dia, sense només en processos físics. Hi ha un molí de martells o de pedres, depèn de com són els molins, que aixafa l'oliva i una vegada està aixafada es fa l'extracció, que és també processos físics. Són processos de centrifugació, són màquines pensades que amb aquesta oliva aixafada, amb el molí, es centrifuga i són capaces de separar l'oli del que no és oli. I aquest oli que surt és l'oli verge extra, les olives són bones, i després es decanta naturalment o es filtra lleugerament per treure una mica d'impureses, però aquest
producte que surt ja de la centrifugadora ja és l'oli verge que consumirem a casa quan estigui a la venda. Doncs també te volia preguntar com ha evolucionat, no, aquesta denominació d'origen de l'oli d'oliva, no, de l'Alt Empordà, com ha evolucionat durant el llarg de temps i també tinguent doncs, aquest reconeixement, no? Sí, el reconeixement dels olis de denominació d'origen són d'uns olis de molta qualitat. Des de l'any 2015, que ens van reconèixer la Unió Europea, doncs hem anat fent coses que hem ben fetes i ens hem, diguem, crescut poc. Nosaltres creiem que geogràficament hauríem de créixer més, però hem de mirar també fer les coses amb més amplitud de mires o el que sigui, però diguem, estem ara en un moment d'estabilitat, diguem. La quantitat de trulls que tenim doncs, són els que són i els productors també, però tots amb una fe a poder fer un bon oli, que és el que oferirem dissabte. I tant, doncs amb ganes de poder tastar la collita d'enguany, no? Que segurament hauran quedat uns olis molt bons, la veritat, això segur. I moltíssimes gràcies, Simon, per haver vingut aquí al Dia de Tot i esperem que molta gent s'animi el dia 14 a poder acostar-se a la plaça del Mercat del Lleó i gaudir d'aquesta festa, que hi haurà swing, hi haurà ball i oli amb pa, vull dir que una festa molt divertida. Molt bé, que vagi molt bé. Gràcies, moltes gràcies. Bé, us deixem una petita pausa publicitària i a continuació parlarem de música i en concret podem parlar amb la coral de Yes the Music perquè ens presentaran el nou disc amb cançons nadalenques i també parlarem dels seus pròxims concerts. Ara tornem. El dissabte 14 de desembre arriba l'oli nou de l'Empordà. Vine al Mercat del Lleó i tasta'l. També podràs ballar swing. Surt de casa, posa't les sabates i vine al Mercat del Lleó. Oli i swing. T'esperem el 14 de desembre de 10 a 2 del migdia. Vine, tasta l'oli nou i balla amb nosaltres.